Ara, l'última paraula la té el jutjat contenciós administratiu de Madrid, que ha de resoldre avui, abans de les 3 de la tarda. Moment ara d'acomiadar els espectadors de TV3. Gràcies per la seva atenció. Continuem amb la informació al 324. El Mic i els seus amics. Bullida, tallada, amanida, arrebossada, ratllada, a la brasa o feta suc, fruita i verdura.